Negre. Blau. Vermell. Vermell. Amarillo. Negre. Lila. Verde. Groc. Negre. Blau. Lila. Azul. Lila. Verd. Vermell. L'últim. Blau. Blau. Groc. Negre. Lila. Azul. Has de dir el color, no pas una cosa. Verde. Azul. Vermell. Groc. ¿Qué ha dicho verde? Vermell. ¿Ha dicho vermell o Sí, sí. Ah, vale. Groc. Groc. Verd. Lila. Negre. Blau. Vermell. Vermell. Groc. Negre. Lila. Azul. Amarillo. Negre. Blau. Lila. Blau. Lila. Verd. Vermell. Blau. Blau. Negre. Lila. Verd. Rojo. Verde. Blau. Vermell. Groc. Groc. Verd. Lila. Negre. Blau. Vermell. Vermell. Groc. Negre. Lila. Azul. Amarillo. Negre. Blau. Lila. Blau. Lila. Verd. Vermell. Blau. Blau. Groc. Negre. Lila. Verd. Rojo. Verde. Blau. Vermell. Groc. Groc. Verd. Lila. Estem massa concentrats. Sí. Això és un estrès, Això és treballar sota pressió. És treballar sota pressió. Vermell. Groc. Negre. Lila. Azul. Amarillo. Negre. Blau. Lila. Blau. Lila. Verd. Vermell. Blau. Blau. Groc. Negre. Fem una seqüència. Lila. Som la lila. Bueno, heu vist com funciona? Això està sota pressió. Més ràpid. Però bueno, si quan més ràpid ja té possibilitats. Ara fem els dos grups. Sí. Quin fem? El Fem dels dibuixos. Val. Dos grups. Volem dos grups. Poseu-vos amb dos